Tot seguit repassarem els càlculs bàsics derivats d'una factura. L'import brut és la suma de tots els productes. Si tenim descompte, la seva quota serà import brut multiplicat pel descompte. Pel que fa a la base imposable, un concepte fonamental en la factura, aquest serà import brut menys la quota de descompte. Quan hem d'aplicar els impostos, aquests se basaran en la base imposable. Per tant, base imposable per tipus d'IVA, que en aquest cas serà el 21%. En el cas de que hi hagin altres impostos, aquests també tindran com a referència la base imposable. Per tant, en aquest cas que és un minorista, base imposable multiplicat pel tipus de recàrrec d'equivalència, un 5,2. Finalment, calcularem el total, que serà la base imposable més la suma de tots els impostos aplicats. Ja tindríem el total de la factura. Repassem els conceptes. L'import brut és la suma de tots els productes. La quota de descompte seria l'import brut multiplicat pel descompte. La base imposable, import brut menys quota de descompte. L'IVA, la base imposable multiplicat pel tipus d'IVA. El recàrrec d'equivalència, la base imposable multiplicat pel tipus de recàrrec d'equivalència, i finalment tindríem el total, que seria la base imposable més tots els impostos.